Bona nit. Després d'això, jo quasi que ja no caldria que digués res. Em sembla, el meu paper, sobretot, crec que aquí és donar la benvinguda a aquest procés de reflexió i de memòria, perquè és com això que es presenta, com un procés que haurem d'anar fent entre totes al llarg d'aquest temps, no? Sobre el paper de les dones i del moviment feminista en la construcció i el sosteniment del teixit social de la ciutat. Jo penso que és això, i amb això quasi i ja podria acabar, però alguna cosa més diré. Soc conscient que soc aquí només com una de tantes, és a dir, que de les 60 i de totes les que van participar en el procés de les jornades del 76. I des d'aleshores s'han anat sumant els diferents projectes que s'han impulsat des del moviment feminista i des dels espais de dones. I soc gràcies a aquells espais de relació, l'acció, que he tingut el privilegi de poder compartir al llarg d'aquests anys. La coordinadora feminista, la revista Dones en Lluita, les edicions de la SAL, la xarxa feminista, el Centre de Cultura de Dones, el grup Dones i Treballs i sempre des de molts anys, evidentment, cada dona i ara especialment el seu centre de documentació o biblioteca. Però també tinc clar que no puc parlar en nom de totes ni representar-les i que recordant algunes, inevitablement, voldria dir oblidant-ne d'altres. Malgrat tot, ara que fa just 25 anys que ens van deixar, no puc deixar d'esmentar els noms de Maria Aurèlia Capmany, que va presidir les jornades, i de la Montserrat Roig. I si tanco els ulls i rememoro, vull dir, me'n venen moltes altres. A vosaltres també. Lamentablement, la memòria també vol dir això, recordar les que no hi són. Bé, deia però, i dit això, i fem aquest record a totes, deia però que sóc incapaç de representar-les a totes. I seria presumptuós pensar que el que jo pugui dir sobre aquest camí que hem anat fent totes plegades pot donar compte del que aquest ha estat i significat per a cadascuna. Només puc parlar en nom propi. I pel que a mi fa, haig de dir que quan es va començar a plantejar que hauríem de commemorar el 40 aniversari de les primeres jornades catalanes de la dona, la meva reacció va ser uf, de rebuig, davant el que em semblava una exaltació de la memòria. M'agradava més la idea de mirar cap endavant. I si de cas, ja seran altres les que recuperaran la llana vella del teixit antic per trenar nous projectes i obrir nous camins. L'any 96, a les jornades de 20 anys de feminisme, ja havíem fet balanç. I un cop més havíem constatat que havíem adquirit coneixement i saber. Havíem assolit reivindicacions i encara en teníem moltes dependents. Però el que més vam valorar aleshores, i crec que encara valorem, del camí recorregut, eren les relacions establertes, el suport mutu per a la transformació personal i col·lectiva. I tot recordant-ho, vaig haver de rectificar i reconèixer que aquest suport, aquestes relacions, sí que val la pena renovar-les i celebrar-les. I així ho vam fer el mes de juny a les jornades radicalment feministes. Bueno, tornant a les jornades del 76, i per la meva memòria personal compartir-la una mica, d'aquestes jo valoro sobretot el fet que van ser la culminació d'un procés col·lectiu de reflexió i reconeixement mutu, en què dones que mai havíem treballat plegades, que no ens coneixíem, vam posar en comú vivències i desitjos per anar esbossant un mapa de quin era el futur que volíem i com volíem arribar-hi. Al llarg de més d'un any es van anar redactant les diferents ponències amb les aportacions de moltes i les vam debatre en torbades als barris i en els pocs espais que ens donaven una cobertura legal per poder reunir-nos en aquells temps de clandestinitats. La Montserrat Minovis ara em recordava trobades també a les patxos d'abogades i a diferents llocs on havíem d'anar fent. Aquí està la Laura Tremosa, que al menjador de casa seva vam fer-ne tantes i tantes trobades.
Bueno, ja dic que clar, la memòria personal segur que n'hi ha moltes. Per a mi va ser un regal conèixer totes aquelles dones, tan diferents, i amb qui, malgrat tot, compartíem aspiracions de llibertat i d'una vida vivible, i sabers amagats adquirits en la pràctica de la cura de la vida, sovint en circumstàncies molt difícils. Per això, i de fet això és el poc que puc dir aquí, que per això m'agrada que aquest projecte de recuperació i transmissió de memòria es plantegi en forma d'un itinerari que recorrerà els barris de Barcelona i d'un cicle de diàlegs oberts en què puguem intercanviar amb les dones de la nostra ciutat records i propostes, vivències i reivindicacions i, sobretot, projectes de futur des de la diversitat de les nostres experiències i desitjos. I valoro, també ho ha dit la Cristina, que la proposta hagi estat assumida pel Comissionat de Programes de Memòria com una mostra de la voluntat d'integrar la memòria de les dones de la nostra història dins la història col·lectiva, que és una manera de donar-li el valor polític que li pertoca. Ja l'any 76, un dels temes centrals de debat va ser l'articulació de les accions i reivindicacions de les dones en el marc de l'acció col·lectiva. De quina manera podíem construir un moviment feminista autònom i fort, donar valor polític a la paraula de les dones i a les seves nostres aspiracions diverses, reconèixer les seves nostres experiències i sabers, i alhora aconseguir que aquestes impregnessin el corrent principal de la política. Sovint hem recordat que les dones som a tot arreu i que la nostra experiència és més transversal, que abasta tant el terreny d'allò públic com el terreny del més personal i íntim, però que també és polític. I això és el que ens porta a dir que la política de les dones és la política, una política no desencarnada, que té en compte les necessitats i desitjos dels cossos, que es fa a partir de si per anar vers l'altre. Una idea que també està present en el tema que ara torna a sonar fort i que diu que sense les dones no hi ha revolució. Però, penso jo, encara és en gran part una tasca pendent que aquesta concepció del cafè polític sigui assumida amb totes les seves conseqüències. I per això és tan important el que estem fent aquí, és tan important que tu estiguis aquí, és important el que deia que ho hagi assumit el Comissionat de la Memòria. Per què la nostra memòria ha estat tan sovint esborrada, tergiversada, menystinguda? Les dones, com ens deia ja fa anys Fina Virolés, en certa manera hem d'entrar en el futur retrocedint. En aquest procés, la memòria ja no és aquella exaltació nostàlgica d'un temps passat que, com he dit, em neguitejava, sinó la recuperació d'un camí recorregut. Ja no interessa tant què o qui hem estat, sinó sobretot com hem esdevingut, com hem arribat fins aquí i, per tant, com volem continuar. D'això espero que tindrem ocasió de seguir parlant al llarg d'aquest cicle, ja que, com deien les companyes del Centre de Documentació a les jornades, la memòria de la nostra revolta feminista és una anticipació de la nostra llibertat. Ara tenim una bona oportunitat de reviure-la. Gràcies a totes les que ho esteu fent.